Buenas! Això és l'hotel, que sembla un alberg, però és un hotel. Estem a Zadar. Avui el dia és que ha estat una miqueta cansat perquè hem fet molt autobús. Hem estat primer a Postoina. Postoina, les coves espectaculars, brutals. Molt guai. Impressionantíssim. Però després hi havia un viatge bastant 10 graus de temperatura, geladets de fred. Sí, però bé, molt a gust. I després molt llarg, perquè hem acabat de dinar a l'1 i fins a les 8. 8 no hem sopat. No hem sopat. No, a les 8 sopat, no. Hem sopat més tard. A les 7 o a les 8 la visita guiada. A les 7 la visita guiada, a les 8 hem acabat i hem vingut cap aquí 8 i mig. Però bueno, la visita guiada ha estat una miqueta accidentada. El lloc és mono. No? El lloc és mono, però la xica no té molta cosa a estar a ciutat. Sí. I la guia tampoc no tenia molt de garbo. Hem perdut una senyora, una catedral, s'han anat 3 a buscar-la. Després, clar, la pixona, tia. Sí. Avui que parlàvem a l'hora del sopar i tu vas a pixar. Hem estat com 20 minuts esperant-nos-la. No sé, que esta guia semblava de crios petits, perquè no condit. Bueno, anem al gra, a l'habitació. Podríem tenir un hotel al costat de la platja, però no, estem com en un polígon industrial. Mireu les vistes, no ens queixem. No, les vistes no es veuran bé, que és de nit. Bueno, és un polígon, vale? Bauhaus, la posta, que és el correu d'aquí, sembla... Bueno, algo es veu, però no es veu. És Croàcia, és la costa de... L'habitació, els llitets, dos llits, una decoració molt minimalista, només hi ha un quadre, Hi ha un quadre i hi ha un mirall. I llavors aquí tenim la taula supertele, la tele és enorme, però sembla que hi ha minibar, jo no he obert, però no hi ha tatera, o sigui... Avui no podrem fer... Ah, no, que va, hi ha una manta. La infusió. No és un minibar, hi ha una manta, és un armari. Ah. Va, aquí tenim més armaris. Este armari és gros, Sí, però tampoc sabem molt bé per què, perquè... A veure si hi ha alguna cosa a dintre, espera. Només hi ha prestatgeries. I ara el bany. Bueno, mireu de quin color és, perquè és llampant. Color taronja. Tot taronja. Reflexa una mica de ara. Veus? Tot taronja. És espaiós. És espaiós. I té una dutxa molt és gran. Ja està. Però tot taronjeta. Hem sopat aquí, la decoració és com molt allò, bastant plastiquillo. Hem sopat, bueno, més o menys hem pogut menjar, més o menys bé. El menjar estava bé. Però, bueno. Demà anem cap a Dubrovnik, que passarem 2 nits, llavors volem... De nit sortirem a Dubrovnik perquè és superxulo. Ens ha dit la guia que potser l'autocar fins i tot, i si no agafarem un taxi. Mos portarà, potser l'autocar mos portarà a tots. Perquè, com o no, l'hotel de Dubrovnik també està a tomar pel culo. O sigui, a Quinto Pino. Sí, no ho sé. Però bueno. Bueno, ja està. Apa! Demà més. Adéu.